Benvinguts a Xfluencers, el podcast. S'ha de valorar que tenim un dels millors sistemes de salut del món i una de les millors atencions primàries del món. I ho estan fent superbé, molt bé, durant tota la pandèmia. Per tant, posem un valor i seguim aplaudint aquests professionals. L'onada provocada per la variant Omicron ha tornat a tensionar el nostre sistema sanitari. Aquest cop, amb simptomatologia menys greu, la pressió s'ha dirigit sobretot a l'atenció primària. Els CAPs han duplicat el nombre de les visites per atendre i falten mans. En aquest sentit, el sistema sanitari català està contractant estudiants dels últims cursos de Medicina i Infermeria i professionals jubilats recentment. Soc l'Anna Marín i avui parlarem de la saturació de l'atenció primària i de com minimitzar-la per afrontar amb millors condicions els propers mesos. Comencem posant-nos al dia en un minut. Laia Pedrós. Abans que arribés la sisena onada, el 13 d'octubre de 2021, els CAPs de Catalunya van atendre 5.481 visites al dia. La setmana passada, en plena onada d'Omicron, es van fer més de 100.000 visites diàries només per motius Covid, la xifra més elevada de la pandèmia. Aquests centres d'atenció primària han atès ja a més d'un 85% del total d'infectats a Catalunya per Covid. Per a fer-hi front, en els darrers mesos s'han fet més de 17.000 noves contractacions, que ja s'han incorporat als diferents equips. El reportatge. La variant Omicron està comportant un increment espectacular de casos. Això fa, i afortunadament la major part dels casos presenten sintomatologia lleu, un quadre clínic banal. Per tant, el seguiment clínic que podem tenir doncs és això, és veure que no se'ns compliqui el quadre sintomàtic que presenten. Creiem que els estudiants que hem incorporat aquests dies ens poden ajudar en aquestes tasques de seguiment d'aquests pacients que presenten l'afectació per Omicron i que presenten una afectació lleu del seu estat de salut. Jordi Assesat, metge de família i director de l'equip d'atenció primària Casernes. Jo realment ho vaig com buscar també amb la meva tutora d'infermeria d'aquí, que on feia les pràctiques. La vaig escriure quan vaig veure que tot estava revifant el tema de la pandèmia novament i li vaig dir que si necessitaven qualsevol cosa doncs que m'avisessin. Júlia Jové, estudiant d'infermeria. Actualment he estat fins a la jubilació al CAP Casernes, a la línia pediàtrica del CAP Casernes. Amb la campanya de vacunació he vist que se necessitava molta gent, no? Però mai m'imaginaria després de l'any 2020 que tingués que tornar a treballar una altra vegada. Xus Galeote, infermera pediàtrica. La Xus és una infermera que va viure en primera persona, en primera línia, la primera onada de la Covid. Després es va jubilar i vam poder contactar amb ella perquè ens donés un suport en el moment en què vam començar la vacunació. Això ens va permetre comptar amb una persona amb experiència i avançar molt en la cobertura vacunal de la nostra població. Al final portem molt temps així i porto molt temps veient la situació i bueno, sí que he pogut ajudar potser indirectament, no? Com a estudiant, donant exemple i tot, però ara estic com a primera línia. No? Sara Escudero, estudiant de Medicina. La veritat és que l'atenció primària ha tingut, des de la sisena onada, totes les sis ones que ha tingut, ha fet de contenció. Ha estat tractant i ha estat sempre en primera línia, amb la qual cosa jo crec que la primària ha fet molta, molta feina amb la pandèmia, amb el Covid, moltíssima. El principal gestor ara mateix, des del diagnòstic fins a tot el procediment que ve després, no? Els símptomes són més lleus, potser ja no hi ha tanta càrrega a l'hospital, sinó que està molt més aquí al CAP. Mira, jo he passat per moltes coses, hem tingut brots de meningitis B, en nens i que deixava moltes seqüeles si no es morien, no? Algun brot d'hepatitis B quan encara la vacuna no existia i sobretot els primers anys dels inicis de la sida. Però una pandèmia d'aquestes dimensions mai se t'ocorre pensar que pot passar. Yolanda Lejardi, directora gerent de l'ICS. La pandèmia no ens dona treva. Quan semblava que començàvem a intuir el final de la fase greu de la Covid-19, ha arribat aquesta sisena onada. L'increment de contagis d'Omicron està impactant de forma evident i cruenta en el funcionament de l'atenció primària. Una atenció primària que pateix dia a dia més i més aquesta pressió. Actualment, els centres d'atenció primària catalans estan fent ja gairebé
400.000 visites setmanals relacionades amb la Covid. De fet, entre setmana hem arribat a superar punts de 100.000 atencions en un únic dia. Els nostres professionals, les nostres professionals, continuen fent un esforç ingent des de la primera línia per frenar l'expansió del virus, però l'alta transmissibilitat d'aquest ens ha portat a una situació límit. I precisament, per alleugerir la pressió que aquest virus està generant sobre el sistema, sobre l'atenció primària, cal que totes i tots siguem conscients que algunes accions les podem fer de forma autònoma, com tramitar la baixa, demanar cita per vacunar-se i venir d'aquesta manera d'una forma més organitzada, comunicar un positiu a través dels SMS que rebem al telèfon mòbil, perquè tot això és de gran ajut per reduir aquesta pressió sobre els nostres serveis sanitaris. Des d'aquesta perspectiva hem de recordar que la gestió de qualsevol pandèmia, d'aquesta pandèmia, també recau en la solidaritat, en l'autoresponsabilitat i en la responsabilitat de tots els altres sectors de la societat i, per tant, del compromís de cadascú de nosaltres. Amb tu, millor. No són temps fàcils i ens esperen encara en alguns mesos durs. Per això, vull aprofitar també per reconèixer de nou, per agrair de nou la feina de tots aquests professionals, el seu compromís ara i durant tota aquesta pandèmia. La tertúlia. La nova variant Omicron del virus de la Covid-19 s'ha convertit ja en majoritària. Sabem que és més infecciosa i amb la majoria de la població vacunada amb símptomes menys greus. Això vol dir que el pes del tractament dels pacients en aquesta sisena onada s'ha bolcat sobretot en els centres d'atenció primària i en els i les professionals que hi treballen. Avui parlarem d'aquesta situació a l'atenció primària amb l'Ariadna Mas, directora d'atenció primària de l'ICS, i amb el Jordi Assesat, metge de família i director de l'equip d'atenció primària Casernes de Barcelona. Bon dia, com esteu? Hola, bon dia. Molt bé. Jordi, explica'ns una mica, vivint des de primera línia aquesta sisena onada, com s'està visquent als CAPs aquesta pressió que comentàvem? Bueno, sí, en aquesta sisena onada, clar, hem tingut un esclat de casos espectacular, no?, que ha tensionat molt tot l'equilibri que tenien d'activitat Covid, d'activitat no Covid, i que estem duent a terme en els CAPs des de l'inici de la pandèmia, no? A cada onada, amb l'increment de casos, el que hem intentat ha estat, quan la població ens necessita perquè la tinguem amb patologia Covid, doncs hem reduït l'atenció a la patologia no Covid. No? De la mateixa manera, quan la pressió no Covid disminueix, de seguida hem intentat recuperar tota l'activitat normal del centre d'atenció primària, que és la mirada a la cronicitat, l'abordatge de la cronicitat, atendre els pacients en els seus domicilis, a la comunitat. I sí que és cert que actualment ens trobem en aquest pic de l'onada i, per tant, gran part dels nostres esforços van dirigits a les necessitats de la població en temes de Covid. Com l'heu rebuda els professionals? És a dir, estàvem en un moment que ens pensàvem una mica que això ja s'estava acabant, no?, i que els CAPs estaven recuperant la seva activitat normal amb atenció a pacients no Covid, i de cop ha vingut com aquest embat potser que ningú se l'esperava, no? Vosaltres com ho heu viscut, això? Nosaltres sí que a principis de desembre ja vam començar a veure que l'activitat Covid ens començava a pujar, cada vegada era més freqüent, pacients que venien per clínica respiratòria, i ja intuïem alguna cosa, no?, de dir, ostres, semblava que amb la vacunació, amb tota la gran feina que hem fet per avançar amb la vacunació de la població, havíem començat també amb terceres dosis, creiem que tot anava molt bé, i és veritat que ha estat com una gerra d'aigua freda, no?, de dir, ostres, tornem-hi. Però bueno, per sort tenim l'experiència de 5 onades prèvies i és veritat que tots els mecanismes d'activació de grups Covid, de les consultes Covid, ja ho tenim més per la mà i hem pogut fer el viratge ràpid, no? Sí que és cert que el pic ens ha vingut en una època especialment complicada, com ha estat les vacances de Nadal, en què necessitem la meitat dels professionals que se'ns anaven de vacances. Alguns sí que hem intentat ajustar les vacances i reduir-los per donar un cop de mà en el pic, però també era molt necessari mantenir aquest descans, perquè és veritat, portem 2 anys i mentalment també necessitàvem aquesta treva. No? Ariadna, quin paper està jugant a l'atenció primària en aquesta sisena onada? Doncs imprescindible, com a la resta d'onades. Jo diria que és molt important posar un context, no?, que ara tenim en aquests moments més d'1.700.000 casos de Covid,
i que han ingressat als hospitals 80.000. Per tant, mirem quin és el paper de la primària. És a dir, tots aquests casos, aquest 1.700.000 pacients, no?, que són una barbaritat, i fins i tot els 80.000 que han ingressat segurament abans o després, o abans i després també han estat portats per la primària. Per tant, la primària és clau en el maneig de la pandèmia, absolutament clau. I és el lloc on més està repercutint. Evidentment, aquesta sisena onada encara més, perquè, sortosament, doncs, la patologia està sent més lleu i, per tant, encara repercuteix molt més en la primària. Per tant, jo voldria posar molt, molt en relleu l'esforç que deia el Jordi, no?, que estan fent aquests professionals de la primària i el valor de tota aquesta feina feta, que sense la primària hagués estat, vaja, un daltabaix enorme. Posar en valor aquest valor i també aquesta part Covid i no Covid. També voldria reforçar això, no?, que ha estat que és Covid, però que també s'ha fet molt, molt, molt bé la part no Covid, no?, que ja ho hem dit algunes vegades, que havíem recuperat el diagnòstic de neoplàsies, havíem recuperat el diagnòstic d'insuficiències cardíaques, de molta malaltia crònica i de seguiment clínic, i crec que val la pena posar en valor les dues parts. I en aquest sentit, el que estaves dient ara, no, Ariadna, hem tingut sort que la variant Omicron ens ha presentat quadres clínics lleus, vale? Perquè és veritat que amb l'increment de casos que hem tingut, si no haguessin estat quadres d'aquestes entitats d'aquesta característica, no, amb uns quadres molt més lleus, hauríem patit molt més. Els CAPs de Catalunya estan rebent a més de 60.000 peticions de visites diàries. Com es pot assumir i com es pot atendre a tots aquests pacients amb la gent que tenim i amb els centres que tenim? Doncs ha estat una allau, no? Com dèieu. De fet, hem multiplicat per 4 els casos de la cinquena onada, que ja ens semblava que era molt, molt, molt bèstia. Per tant, doncs, s'està assumint, perquè ho estan fent molt bé, però evidentment amb esforç i amb... bé, no sé si empatiment seria la paraula, però sí que s'està, bé, sí, patint, no?, des dels equips d'aquesta sobrecàrrega, per tant s'està vivint amb sobrecàrrega, però s'està fent bé i s'està podent donar la resposta que calia. També s'ha de dir que s'han fet diverses accions per intentar minimitzar tot aquest impacte, tot el que s'ha pogut. És a dir, també, com deia el Jordi, quan es va veure que començava tant a augmentar aquests casos, que s'havia sumat a la onada Delta, que més o menys estava controlada, va sumar a l'Omicron. Quan es va veure això, es van començar a implementar mesures, que jo diria que les principals són 4. La primera va ser que els contactes es van deixar d'estudiar, no? Aquesta segona fase de mitigació, de dir no, ja no estudiem contactes. La següent va ser donar per bo els positius de tard, és a dir, que ja no s'havien de comprovar aquests positius. Això també crec que va ser una mesura que va ajudar. La següent va ser registrar a través de les farmàcies. Això també ha ajudat molt. S'han registrat moltíssims milers de casos a través de les farmàcies. I també aquesta part de les ITs, no?, que intentar que aquesta part burocràtica, que té un gran impacte i a més amb molt poc valor afegit, des dels professionals, que els crema molt perquè veuen que no els aporta valor, doncs que es pogués fer d'una altra manera a través d'aquesta plataforma de registre farmàcies, es fes la IT des de l'ICAM i encara diria una cinquena, no?, que hem fet aquests últims dies, de que es pogués fer baixa i alta el mateix dia, que sembla una mentida que no es pogués fer, no?, amb aquesta limitació que té l'INS, no?, de que només es podia fer si eren els primers 5 dies, que això és, bé, jo ho trobo bastant absurd, no?, que tinguem una Covid amb tanta incidència i que són 7 dies i només poguessin fer-se 5, doncs tot aquest sistema que s'ha muntat perquè poguessin fer-se aquests 7 dies. Jordi, doncs comentaves durant la setmana que això que deia una mica l'Ariadna, no?, que la burocràcia potser és la principal eina de futur, no?, intentar treure aquesta burocràcia dels metges. Suposo que amb aquest allau que dèiem de Covids més lleus, fer baixes a cada pacient que t'arriba segurament és el més complicat, no?, i el que us suma una càrrega que us impedeix, segons com, atendre altres patologies que no siguin Covid. Sí, jo crec que l'Ariadna ho ha explicat bé, no? Jo crec que amb l'increment espectacular de casos el que hem tingut és això, molta gent que ens demanava assistència, no? I que ens expressava la seva, ens feia arribar les seves necessitats. I aquestes necessitats jo crec que és fonamental que destriem quines són per una qüestió sanitària, on aquí sí que una qüestió clínica, on aquí doncs, el centre d'atenció primària, els metges, els infermers, els tecais, tots aquests aportem valor i, per tant, aquestes visites són les que aporten valor i impacten directament en la salut de les persones. I quines d'aquestes necessitats obeeixen més doncs, a un
necessitat més administrativa, una tasca més burocràtica, i aquí és cert que ho comentava l'Ariadna, que s'han habilitat eines que ens haurien de permetre reduir aquesta càrrega, no? Com per exemple que des del dia 3 de gener que el pacient que tingui un TAR positiu pugui anar a l'oficina de farmàcia i aquests registrar aquest TAR i que per tant no vinguin al centre d'atenció primària i que també el sistema els activi la baixa que necessitaven. Des de dijous passat em sembla que va ser quan es va posar en marxa el fet de que en el moment d'emetre la baixa també tinguis l'alta de 7 dies. Tot això evita doncs, aquesta visita de seguiment al cap d'una setmana per un tràmit administratiu. Jo crec que això és una bona mesura i que l'hem de mantenir. Semblava que havia costat molt, no? Com deies, Ariadna, però... Sí, sí, ha costat. Finalment ha estat possible i jo crec que també ho veig molt el sentit comú, no? De dir, ostres, no té sentit que estiguem amb el sistema molt apretat i que haguem de continuar mantenint tasques administratives on no aportem valor, no? Jo crec que això és molt important. Per què és important això? Pues bàsicament pel que també estàvem dient, perquè ja portem 2 anys de pandèmia i la tasca pròpia de l'atenció primària l'hem de continuar fent. Els nostres pacients necessiten que els seguim controlant la diabetes, la hipertensió, perquè això sí que impacta directament en la salut, amb la seva salut, impacta en la prevenció del risc de complicacions. No? Home, sabem que si un hipertens el tenim ben controlat, pues serà més difícil que ens faci un event embòlic, un event cardioembòlic, una angina de pit, i jo crec que aquesta és la feina que ha de fer l'atenció primària i que, a més, és la que està portant valor. Això ho podíem parar, per exemple, la primera onada, no? Quan allà sí que era tot nou, però ara que s'està mantenint en el temps, jo crec que ens hem de dedicar a tasques no Covid, perquè és que és essencial per la població, és que la població necessita això. Darrerament s'han incorporat als equips, ja ho havien fet en alguns moments de la pandèmia, estudiants de medicina o d'infermeria o fins i tot personal que ja s'havia jubilat. No? Què poden aportar aquests professionals i com s'han introduït en el vostre centre? Jo crec que estem parlant de dos perfils diferents. Un és el perfil de la persona jubilada que es reincorpora. Jo crec que aquí ens aporta experiència, ens aporta coneixença, ens aporta... expertesa, vale? Jo crec que això és molt important i de fet en el centre tenim a la Xus Galeote, vale? És una infermera que coneix la pandèmia en primera persona perquè ella va estar en primera línia amb mi quan vam entrar a la residència al març del 2020, perdoneu. Coincidíem amb la residència en el moment tan crític com aquell, no? Per tant, és una persona que té una àmplia experiència i que sap del que està tractant, no? Després, per un procés personal, es va jubilar, però tan bon punt vam tenir la possibilitat d'incorporar persones jubilades. Ella va ser la primera que ens va dir, escolta, jo necessito donar un cop de mà i continuo sent molt vàlida i us puc ajudar amb això, no? Que és algo molt gros. Ens ha ajudat moltíssim amb tot el tema de vacunació fins al mes de novembre, en què per raons administratives doncs no es podia mantenir, però és cert que ara que s'ha tornat a donar la possibilitat, Nacho se'ns va trucar i ens va dir, escolta, compteu amb mi, perquè evidentment d'aquí necessiteu mans i jo tinc ganes de seguir ajudant. No? I d'altra banda tenim el perfil dels estudiants, que els estudiants són d'últim any, tant de medicina com d'infermeria. Jo crec que són persones que tenen la possibilitat d'entrar o de viure en primera persona la pandèmia i a primera línia, no? Per tant, per ells és un bagatge, serà un aprenentatge. Són persones que és cert que els hem de tutoritzar perquè això no tenen encara el títol oficial, però sí que ens poden ajudar amb el que dèiem. Afortunadament, Omicron és una variant amb una simptomatologia lleu i, per tant, el seguiment d'aquesta patologia, d'aquests pacients que estan a casa però que tenen alguna dècima de febre o que tenen una miqueta de malestar, que siguin ells qui ens puguin ajudar amb el tràmit telefònic, no? De dir com et trobes, explicar signes d'alarma, quan has de consultar i que també ens permetin fer una miqueta de filtre i de cribatge. I a nivell dels estudiants d'infermeria, perdona, amb això acabo, jo crec que també ens poden donar un cop de mà molt important amb l'altre gran pilar de la lluita contra la pandèmia, no? Que és continuar vacunant a la població que ho necessita amb terceres dosis, als majors de 30 anys, amb la vacunació a la població infantil. És a dir, jo crec que també són fonamentals amb això i que són bones mans. En quin moment, Ariadna, es decideix i per què fer aquesta crida a estudiants i jubilats? Doncs en el moment que es veu que hi ha aquesta allau de casos i que per nosaltres és cabdal cuidar els professionals, no? I que
que treballin de la millor manera possible. Evidentment, amb aquesta quantitat de casos, doncs no es pot treballar igual. Penseu que hem tingut un 50% més de visites, si sumem Covid i no Covid, que l'any 2019, que ja eren anys en aquesta època, ja eren èpoques piu, que eren èpoques en què teníem molta feina. Per tant, hem de posar-hi més mans, però que més mans no n'hi ha. És a dir, no n'hi ha perquè no hi ha infermeres a l'atur, no hi ha metges a l'atur. Per tant, hem de buscar les mans d'on siguin i aquests professionals, com molt bé deia el Jordi, no? Les persones jubilades són persones amb experiència i que poden, i que de fet és com incorporar una altra persona més que ja té tot el bagatge, això si porten poc temps que s'han jubilat. I els estudiants doncs, tenen aquesta part de joventut, però d'energia, i de, que també tenen els jubilats de l'energia, però vull dir que aquesta part de dir, doncs, escolta, sumem-nos-hi el que calgui, no?, per vacunar, crec que són persones molt, molt vàlides per fer doncs, coses que no siguin d'un gran coneixement, però que al final són més mans que pots tenir. Per tant, la idea era reforçar tant com es pugui a tots els centres d'atenció primària. Com s'havia reforçat l'atenció primària des de que va començar la pandèmia? És a dir, a part d'aquestes incorporacions que dèiem ara d'estudiants o de jubilats, s'han anat fent noves contractacions i s'ha anat ampliant, no?, el personal de l'ICS? Doncs, de fet, havíem crescut un 21% de professionals. És a dir, ara estem pràcticament amb 25.000 persones a l'ICS, no?, a la part d'atenció primària, i això és un creixement que mai s'havia generat, aquest creixement, tot al llarg de la història, no? I, de fet, bé, que també crec que cal posar-ho en valor. Tot i així, en aquest moment de sisena onada, doncs, no era suficient amb aquestes mans que teníem. I de cara al futur també us haig de dir que volem créixer més, eh? Vull dir, no ens conformem amb aquest creixement del 21%, però s'havien posat ja tots aquests professionals que crec que al llarg de la pandèmia han anat donant molt, molt bon servei, no? Tant TECAIS com els GECOS, els RECOS, el reforç administratiu, reforç d'infermeria, no tant de medicina perquè ja us dic que no n'hi ha, però s'ha reforçat tot el que hem pogut. I si no n'hem agafat més, perquè no en teníem més. Si alguna cosa ens ha demostrat aquesta sisena onada és que la pandèmia aquesta no s'ha acabat i que segurament va per llarg, no? Com veieu el futur? Què pot millorar l'atenció primària per poder atendre tota aquesta gent? Bueno, és la gran pregunta. Jo crec que aquí la pandèmia ens ha permès fer un mestratge de noves formes de relacionar-nos amb el pacient. Jo crec que la e-consulta és una d'elles, que l'ús de via mail és una d'elles. Jo crec que hem d'incorporar tecnologia, hem d'incorporar les noves formes de comunicació amb el pacient. Sí que és cert que potser hauríem de matitzar-ho i ara que ja hem vist... Jo crec que la pandèmia ens ha permès identificar en què ens pot ser útil i en què no ens és útil, no? Jo crec que la feina que tenim ara és de reordenar una altra vegada tota aquesta gran porta que hem obert i de portar-la en valor que realment ens aporti valor, no? I que jo crec que amb això també hem de fer una feina amb la ciutadania, d'explicar-los quins dispositius tenim, quins recursos tenim, quina és la millor manera per posar-se en contacte amb nosaltres, quins dispositius ja està dotat al sistema sanitari, què pot resoldre la farmàcia, què pot resoldre el centre d'atenció primària, què pot resoldre l'hospital, com ens podem relacionar i, evidentment, que siguem tots responsables, no? Jo apel·lo sempre a la responsabilitat de totes les persones, no? Ariadna? Sí, doncs jo hi afegiria, que ho ha explicat molt bé el Jordi, hi afegiria aquesta maximització de competències de cada un dels estaments professionals, no? Que també crec que hem avançat molt amb la pandèmia en aquest camp. Les TECAIS ens han ajudat a fer moltes proves que potser estava fent infermeria. Infermeria, bueno, ja hem vist, no?, doncs tota la gran feinada que han fet durant tota la pandèmia, igual amb medicina, igual amb els administratius, no?, que també han fet un pas endavant, jo crec que és un dels estaments que més pas endavant ha fet durant aquesta pandèmia. I hem d'aprofitar tot això que s'ha fet per no tirar enrere i perquè teníem, crec, que un sistema massa medicocentrista que ara estem intentant doncs que s'abarqui en tots els estaments i que cadascú faci arribi fins tan enllà com on pugui dintre de les seves tasques, evidentment sense sobrepassar i que ningú faci res que no li pertoqui, però sí que es maximitzin aquestes competències. I tot el que ha explicat el Jordi, no? Aquest equilibri entre què ha de ser presencial i no presencial, però tot allò que es pugui fer no presencial i que sigui igual de valor pel pacient i pels professionals, doncs que es pugui fer d'aquesta manera, no?
I ja per acabar, què podem fer des de la societat, els que no som professionals sanitaris, per contribuir a desaturar aquesta atenció primària? Perquè malalts ens posarem igual i segurament el Covid l'acabarem agafant igual, no? Què podem fer nosaltres per no contribuir a afegir pressió? Bueno, jo crec que la ciutadania, que és essencial que la ciutadania conegui i sigui conscient de quina és la situació en la que ens trobem actualment al sistema sanitari i els CAPs en concret. Que sàpiga el que deia abans, no? Quins recursos disposa el sistema sanitari i quines són les vies de comunicació per cadascun d'ells. No? És el que dèiem abans, és a dir, que no vinguin a un centre d'atenció primària per notificar un TAR positiu, sinó que ja coneguin que hi ha altres dispositius, per exemple, a l'oficina de farmàcia, on poden dur a terme aquest tràmit i que la seva necessitat és resolta igual. Val? Jo crec que és important també que identifiquin quins recursos tenim i què hi poden fer en cadascun dels recursos. Que ens consultin i que ens consultin estrictament quan sigui necessari. Vale? Que si consideren que la seva necessitat es pot resoldre de forma no presencial, pues tenen una sèrie de vies, no? La consulta, el telèfon, el mail, vale? Jo crec que això és molt important. Però també, evidentment, si hi ha algun tipus de necessitat que valoren que és urgent o que no és demorable, evidentment, que consultin com fèiem fins ara, per telèfon o que s'adrecin al centre d'atenció primària. Per tant, que coneguin els recursos i que els usin de forma adequada i pertinent. I finalment, jo crec que tots és essencial que siguin respectuosos els uns amb els altres. Els sanitaris l'únic que volem és prestar atenció a la ciutadania. Nosaltres volem fer la nostra feina i resoldre les necessitats que tenen els nostres pacients. Però per això és veritat i és necessari que actuem amb respecte i que siguem conscients de quina és la situació, que tots estem fent un gran esforç i que això, no? que caminem plegats i amb harmonia, no? En sintonia. Jo acabaria amb això, és a dir, una part és aquesta autocura que diu el Jordi i que si no cal necessitar d'un servei sanitari per resoldre un problema, doncs no cal i no cal acudir-hi o contactar-hi. I sobretot, jo diria que ha d'haver una comunió molt important entre la ciutadania i els professionals. I això és bàsic. És bàsic perquè aquells aplaudiments, no, del principi de l'abril o del maig del 2020 han de seguir sent-hi. S'ha de valorar que tenim un dels millors sistemes de salut del món i ho hem de deixar així de clar. I una de les millors atencions primàries del món. I ho estan fent superbé, molt bé, durant tota la pandèmia. Per tant, posem un valor i seguim aplaudint aquests professionals. No cal des d'un punt de vista tan eloqüent com es feia, però sí, des de moltes altres maneres que es pot fer, no? Cuidant-los, agraint-los i evidentment, doncs, aquesta agressivitat que a vegades veu als taulells o tal, això crec que no es pot permetre i que no hauria de passar, no? Entre tots hem de valorar aquest sistema de salut que tenim i cuidar-lo, perquè ells són els que ens cuiden i, per tant, és bàsic que cuidem a atenció primària i a tots els professionals sanitaris. Doncs acabem aquesta conversa amb aquest agraïment a tot el personal sanitari que està atacant aquesta sisena onada i que està donant-ho tot per frenar aquesta pandèmia. Ariadna Mas, directora d'Atenció Primària de l'ICS, i Jordi Assesat, metge de família, director de l'equip d'Atenció Primària Casernes de Barcelona. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Per acabar, ens endinsem en el paper dels metges i metgesses i el seu compromís amb tots nosaltres des de l'enfoc literari del Bernat de Déu. Com us podeu imaginar, els escriptors i els assagistes encara no han novel·lat ni tractat temes com ara la saturació dels CAPs ni a l'atenció primària. Aquests són fenòmens encara molt contemporanis al nostre present i la gent que escrivim primer els hem de viure i després narrar-los o pensar-los. Sí que hi ha, però, moltíssimes novel·les que tracten del compromís dels metges amb els pacients, fins i tot en situacions difícils, paradoxals i també delirants. Això ve a tomb per recomanar-vos una de les meves novel·les favorites, Saturday, dissabte, un text meravellós que el novel·lista anglès Ian McEwan va publicar l'any 2005. La teniu disponible en edició d'Anagrama. Ambientada al febrer del 2003, la novel·la parla d'un neurocirurgià, Henry Perrone, que es lleva un dissabte com un altre amb la intenció de preparar un sopar per la seva família. McEwan aprofita aquesta història per parlar del seu temps, un passat recent en què Anglaterra s'havia embarcat en la guerra d'Iraq i Londres era un cau de manifestacions antibèl·liques. De fet, el dia que s'esdevé la novel·la s'hi prepara la manifa més important de la història del país.
La novel·la comença amb el doctor llevant-se a casa i veient des de la finestra un avió que sembla cremar. Això, després dels atemptats de l'11S a Nova York, pot ser un accident, però també un atac terrorista. A partir d'aquí, McHugh enfila amb molta traça un argument més que interessant. Mentre es dirigeix al seu partit sabatí d'esquash, Perrone topa accidentalment amb un cotxe. Lluny de calmar les coses, el conductor, amb qui ha xocat, intenta extorquir-lo i l'acaba colpejant, fet que el menja surti per cames de l'escena. En pocs minuts de parlar amb ell, Perrone havia detectat que el seu agressor patia la malaltia de Huntington. Després de la partida, el doctor oblida l'incident, compra quelcom per sopar, visita la seva mare malalta i acaba rebent la família a casa. A mig sopar, els paios amb qui havia topat amb l'automòbil irrompen al seu saló. Després d'una estirella fluixa i d'alguns spoilers que us evitaré, un dels agressors, el malalt Baxter, acaba accedint a no extorquir-lo ni a fer-li mal a la seva família. Perrone l'ha convençut que la malaltia que pateix es pot curar. I de fet, al final, això sí que ho puc dir perquè el llibre ja té uns anys, el metge acaba operant-lo la mateixa nit i salvant-li la vida. Si sou professionals de la medicina i voleu regalar o llegir una novel·la sobre la vostra tasca, aquest és el vostre llibre. McHugh no només hi parla del compromís hipocràtic de guarir un malalt, sinó sobretot de com aquest pacte de generositat envers l'altre començava a trontollar en el món posterior a l'atemptat de les Torres Bessones. Si hagués de triar un llibre entre els últims 20 anys, segurament us diria que Saturday es troba en el meu top 25 de novel·les. Si sou doctors compromesos que necessiteu dosis de paciència per aguantar-nos a nosaltres, els pacients, que sovint exageradament us demanem ajuda als CAPs i a urgències, també hi trobareu una certa dosi de consol. Així doncs, bona lectura i paciència, doctors. Molta paciència. Nosaltres ho deixem aquí reiterant un cop més un gràcies en majúscula per tots i totes els professionals sanitaris que dia rere dia ens estan cuidant. Recordeu que si us ha agradat aquest podcast podeu subscriure-us per no perdre-us cap episodi. Tornem aviat. Adéu! Recordeu que podeu seguir cada setmana els Xfluencers a les xarxes socials de l'X.